finals del segle XIX es va iniciar un mercat a l'aire lliure a la plaça de la Revolució, que en aquells moments s'anomenava plaça d'Isabel. Uns anys més tard, un industrial anomenat Puigmartí va decidir construir l'actual mercat de la Baceria a Travessera de Gràcia. Comptava amb una estructura de ferro típica del moment. Era l'època en què les construccions metàl·liques representaven la tècnica més avançada del món. Pocs anys abans, a París, s'havia aixecat la que es va convertir en la principal atracció de l'Exposició Universal de 1889, la Torre Eiffel. Però ara tornem al Mercat de la Baceria, al seu emplaçament provisional al Passeig de Sant Joan, amb en Murat i amb en Karim. Murat, gràcies per rebre'ns. Com estàs? Bé. Ens agradaria que ens expliquessis una mica com va ser que veu tenir aquesta idea esbojarrada gairebé en aquell moment, el 1996, d'obrir una botiga de verdures i fruites ecològiques. Bueno, perquè nosaltres estàvem en una cooperativa de productors de camp, que treballàvem al camp, allà a Mataró, a Llavaneres, a Canyamars, també. Doncs ells van sorgir l'idea que volen comercialitzar el producte que feien i van buscar l'alternativa de buscar una parada al mercat. En aquell temps hi havia 3 opcions, perquè hi havia el mercat La Baceria, hi havia el mercat de Galván i l'altre mercat, ara no me'n recordo el nom. Estava aquesta parada per una cooperativa que es diu La Vida Sana, em sembla, i volien traspassar. Doncs vam mirar les 3 parades i la que em van agradar és la de la Baceria. I van agafar la cooperativa de parada. Doncs després d'un temps, ells, com pagesos, no li agradava comercialitzar ni volen treballar al camp i ja està. Han dit, mira, doncs agafem nosaltres. Però vosaltres fèieu de pagès també o no? Sí. També fèieu de pagès, val. Jo vaig agafar la parada, jo i la meva ex. I, bueno, treballava jo, encara no sabia parlar bé, encara ni català. El parles molt bé, el català, ara. Sí. Doncs vam començar. El començament és complicat, és difícil, perquè només hi havia... La gent encara no està ben conscienciada amb aquest tema. Amb el tema de la verdura ecològica? Sí. Només hi havia la parada al mercat i hi havia la botiga al carrer, a la plaça del Sol. Sí. I ja està. Éreu els únics, és que veu ser pioners. Sí, els únics. Veu ser uns visionaris. Sí, a tot el barri quasi. I així, mira, a poc, gràcies a Déu, va començar la gent... Això ja comença boca a boca i vam començar a funcionar. Al principi costava molt. Costava molt. Molt. I mira, amb molta paciència, amb la feina beta, a poc a poc, i va començar, sí, clar. Cuidant els clients, no? I tant. Comerç de proximitat. Sí, és això. I vam començar i gràcies a Déu, mira, I va molt bé. Ara ja portem 30 anys, era. Més de 30 anys, ja. I la relació amb els altres paradistes, perquè clar, els altres paradistes no tenien producte ecològic i vosaltres éreu els únics que teníeu producte ecològic. Sí, era com miraven una cosa rara. Sí, són hippies. Us deien els hippies del mercat, una mica. Més o menys així, no? No, però bé, sempre, perquè saps, el mercat municipal, al final són, quan passes temps, molt de temps, tot el dia, són una família. Sou una família. Una família, és igual. Molt bé. Sempre, a la mateixa família hi ha sempre problemita per aquí, però sempre, això és normal, però no, bé. Veu tenir una bona acollida. Sí. Escolta, i ara fa 7 anys ja que sou aquí en aquesta situació provisional. Sí. Com heu viscut aquest? Perquè no tots els paradistes de la Baceria han vingut aquí. Sí, perquè molta gent s'ha jubilat, i clar, no poden continuar. No, bé, però clar, va venir el tema de la pandèmia i tot això. Bé, no, està bé. No ho heu viscut malament, el canvi d'ubicació? No heu notat un canvi de clients? No, perquè la Baceria, saps, ve a la Baceria molta gent d'aquí. Ja.
I de la plaça de Lesseps, de l'altre costat, sempre venen, perquè saps, abans la basseria, quan entres a la basseria trobes de tot. Tot Sí. el mercat, Hi ha de tot. Hi ha de tot. I clar, és ambient de mercat. No, però bé. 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 I teniu ganes? Diuen que s'inaugurarà el nou mercat s'inaugurarà a l'estiu del 2026. Sí. O sigui, el proper estiu. Teniu ganes de tornar? Home, sí, tornar a casa sempre És va com bé. tornar a casa, una Sí, mica, sempre clar, va bé, després de tants sempre. anys. Sí, Molt bé. i tant. I el negoci el vau començar o sigui, tu i la teva exparella, i el Karim, ara, el vostre fill, s'ocupa de la Això. parada de la Llibertat. Com vau obrir la parada de la Llibertat? Bueno, va sorgir l'oportunitat una hora que vol traspassar i vaig parlar amb ell, diu, què penses amb això? Vinga, va, ja saps, jo, però ell té la sang jove, doncs sí, doncs mira, vam provar. I bé, Molt bé. sí. Doncs ara parlarem amb el Karim. Karim, i tu estàs al Mercat de la Llibertat, eh? Estic al Mercat de la Llibertat. Quan fa que estàs al Mercat de la Llibertat? Pues ara fa poc més de 2 anys. 2 anys i 3 mesos, una cosa així. I com va? Bé, Les verdures bé. ecològiques allà? Perquè clar, el Bé. teu pare va començar que gairebé no hi havia verdures ecològiques i ara hi ha un auge de verdures ecològiques. Sí, però nosaltres també al final ens diferenciem per estar al mercat, no? Sempre estar al mercat aporta un punt diferent, no? Al estar en una botiga al carrer, la vida que té el mercat, la gent, totes les ofertes que hi ha, a part de l'ecològic, tot el de més que hi ha, Clar. fa que la gent vingui, Clar. busqui, vegi, provi. I teniu producte de qualitat i coneixeu a la clientela, no? Ho intentem. Molt bé. Escolta'm, en els últims 10 anys han desaparegut uns gairebé 5.000 pagesos a Catalunya. De fet, Catalunya és un dels països del món amb terra menys cultivable i, per tant, hi ha molts productes que consumim que els hem d'exportar, però alhora també, que els hem d'importar, perdona, i alhora també nosaltres, Catalunya també exporta. D'on venen els vostres productes? La majoria de productes que nosaltres tenim aquí són de pagesos de per aquí. Són de pagesos de proximitat, eh? D'aquí a Catalunya, el 80% dels productes que tenim són de pagesos de per aquí. Després hi ha molta cosa que sí que és d'importació, sempre ecològica. Ara, per exemple, el kiwi ve de fora, el kiwi groc, tot el que és pinya, Clar. mango, totes aquestes coses, sempre procurem que sigui ecològic, però si no pot ser d'aquí, I la resta és d'aquí. la resta sí. I vosaltres, aquesta reducció de pagesos que cultiven la terra a Catalunya, això afecta el preu del producte. Com ho viviu i com ho gestioneu? Perquè, clar, hi ha molta competència també ara en producte ecològic. No, perquè és que sí, potser sí que s'han reduït, però també és que el que et dic, apareixen de nous, i si no, també oferta d'altres llocs de fora de Catalunya, d'Espanya, que també comencen a oferir molta cosa De producte de ecològic. producte ecològic. Quina és la relació que teniu amb els altres paradistes? Jo fa poc que estic allà i sempre he tingut molt bon rotllo. Tinc molt bona acollida. Sí, és com que tots venem fruita i verdura, però cadascú en el seu... Això és una que a mi m'agrada molt, no? Perquè al final és com que sí que al final sí que et fas competència, és inevitable, no? Perquè estàs venent fruita i verdura igual que l'altre, però cadascú té com la seva manera de treballar la fruita i la verdura diferent, saps? Com que els interessos no xoquen gaire. Per exemple, ens pots donar un Doncs, exemple? per exemple, jo que puc vendre més ecològic i tal, després n'hi ha el pagès, hi ha un altre que ven més qualitat, saps? Més productes més exclusius. Aquí, si algú busca un producte de pagès, doncs té el pagès del mercat, que té productes de pagès, que té productes de proximitat, que té productes seus, que cultiven en els seus camps. I aquí nosaltres és com que tenim més la gent que busca el producte ecològic, que no busca una altra cosa, l'altre no busca saps? Ja, o sigui Com que que esteu cadascú- diferenciats. Veneu Sí. al mateix tipus de producte, però amb les seves diferències. Sí, jo penso que sí. Jo ho veig d'aquesta manera. Molt bé. Potser un altre et diu que no, però jo penso que sí. Molt bé. Escolta, i ja per acabar, ens agradaria que compartissis un desig amb nosaltres en relació a les fruites, les verdures al mercat, Que la gent vagi a comprar al mercat. que la gent vagi a comprar al mercat, mercat sempre, que és el millor que hi ha al mercat. que el mercat és Que vida. el mercat és vida, que el mercat és barri, que el mercat és Molt el bé. millor. Molt bé. Doncs amb aquest desig, que el mercat és vida i que la gent vingui a comprar al mercat, ho deixem aquí. Moltes gràcies, Karim, Gràcies a tu. per rebre'ns.